l'estació de Ripoll. Aquí podem veure. Això és el pàrquing. I ara anem cap dins. Això és el vestíbul. Atenció, sisplau. Senyors clients, no creuen les vías. Utilitzin els pasos subterranis. Atención, por favor. Señores clientes, no crucen las vías. Utilicen los pasos subterráneos. Aquí tenim una 1000, com si fos una relíquia en un pedestal. Aquí tenim la famosa estació que mai es va posar en marxa perquè es va col·locar en un lloc inadequat, pel que sembla, i les famoses relíquies que tenim, una 1000, una llevaneus i una dresina, que anirem a veure amb més detall. I això seria la boca sud de l'estació. Tenim la via 1, la 3, la 5, la 7 i la 9, que és de servei, on està la dresines, i la llevaneus que veiem al fons, inclús la 11. Aquí, anul·lades, podem veure una que en los tiempos remotos doncs anava fins al magatzem, una via morta. I això seria la boca sud de l'estació de Ripoll, que ja, com he dit, la veurem més en detall. I ara ens n'anem a la boca nord, perquè també tenim més cosetes. Com ara el dipòsit d'aigua i on guardaven antigament un dipòsit de locomotores petitet, de 3 boques. Que també veurem amb detall. I al fons ja tenim, des d'aquí no es veu, però ja tenim la vila de Ripoll, magnífica vila. I aquí tenim aquest tresor. La 1006, si no recordo malament, i espero no equivocar-me. Això és la vista general de l'estació de Ripoll i ara anem a veure aquestes 3 zones en detall. L'estació fantasma, la maquinària aquella 1000, la dresina i la llevaneus i els dipòsits. Som-hi. L'estació de Ripoll, al fons, ara estem a la boca sud. Aquí podem veure l'Àngel i l'altre company, amics d'aquesta línia. I aquí podem veure el reliquiari. Una llevaneus, una dresina i les tan famoses 1000. Més aviat el que queda d'ella, pobra. Aquí podem veure Malaguanyada. Aquesta 1000.
Aviam si tenim sort i algun dia alguna alma caritativa la rehabilita. Extraordinària. La dresina i la llevaneus, que ara ens mirarem amb més carinyo. Aviam què hi ha per la vessant de dins. Ara també ens arriba el tren de la Tor, que va cap a la Tor amb 18 minuts de retard. Aquí el tenim. La 125 reformada i la 93 reformada. Avui tenim un Cívia que ens ve de fer la paradeta a Ribes de Freser, que ara ja fa la tornada. Aviam si el veiem passar, ja posats a fer. Com es pot veure, ni aplicant el puto 155, aquesta línia aconsegueix que els trens vagin a l'hora. És una autèntica vergonya. Allà al fons, com podem veure, el senyor de groc és en Dani i el senyor de negre és l'Àngel. Grans aficionats d'aquesta línia i del món del ferrocarril en general. Aquí tenim el Cívia, que avui ens ha fet l'aturadeta a Ribes i que ens baixa altre cop cap a l'Hospitalet. Ara el tornem a veure per allà al fons. I ara veurem més en detall aquestes tres relíquies. Aquí podem veure el detall de la llevaneus, completament destrossada. I matxacada. El quadre de comandament. Està completament destrossat, això. I això és la llevaneus. Aquí tenim una petita vista de la dresina. Que com es pot veure també està al volant, li han fotut. I aquí podem intentar veure una mica les famoses 1000 d'aquesta línia. Aquí és on estava el maquinista.
podeu veure, està molt matxacada. I aviam si des d'aquí es pot veure algú. Que aquí seria la zona de pas. I aquí aniríem per poder passar d'una banda a l'altra de la locomotora. Com podeu veure, està molt petat. Però, bueno, això és el que hi ha. Això seria la cara nord de la locomotora, per dir-ho d'alguna manera. Aviam si podem veure també la cara sud. Hem aconseguit accedir a la cara sud de la 1000, locomotora 1000. Aquí es pot veure una mica tot plegat. Hauria de ser molt guapa. I aquí estaríem amb una de les zones de controls. Hi aviam bateries i de més complements. I aquí tornem a veure el passadís que estàvem veient des de l'altra banda. I aquí un passadís és i l'altre oest, per donar-los algun tipus de referència. Malaguanyada 1000, aviam si algun dia hi ha algú que ens la pugui rehabilitar. Quan em toqui la loteria a mi, la rehabilito jo. Què collons? Amb 2 collons, home. Ah, i jugo, O sigui que si jugo tinc el dret a que em toqui. Bueno. I aquí una vista de la boca sud de l'estació de Ripoll. Continuem. Senyors, això és espectacular. A dins de la que tenia que ser l'estació principal del Transpirinenc, ja estic al·lucinant. Els malparits del grafiti, per variar, així ens es pintessin els ous, fills de puta. Doncs diuen que és art.
no s'hi tindria que caure. Espectacular. Anem al pis de dalt. Al primer pis quasi no es pot fer res, doncs està completament fosc i no tinc llum. Anem a veure què tenim aquí. Estem a l'últim pis. Una sala. Des d'aquí podem veure els magatzems, els antics magatzems, que ara és algú de cotxes. Està molt tronat. El sostre sembla que estigui arreglat. Hagin fet algun tipus de sanejament. Una porteta per si et vols sota daltabaix. I des d'aquí tenim una vista de la planta segona. I aquí tenim l'escala. Espectacular, senyors. Fotíem temps que anava al darrere de poder fer o de poder entrar aquí dintre. I vete tu aquí, que avui s'ha fet realitat. Anem a baixar per les altres escales. Hosti, això com una espècie de... per fer fires o un tipus de mercat, algú, donar-li una sortida, podia ser genial. Aquí podem veure l'estació amb el monument de la sembla que és la 1006. Baixem de la part alta, anem cap a baix. Aquí també no hi hem passat, anem a mirar, aviam què tenim. A part de runa. Aquí podem veure una mica millor l'estació, exactament. Ben maca. I aquí hem fotut una escala, anem a mirar. Oh, mira, quin mirador més xulo. Un mirador espectacular. Aquí podem veure la part, diria jo, que per on passa la C-17. I aquí una altra vista des de tot de l'estació. Espectacular. Farem una mica de zoom del monument. Allà davant teníem les antigues cotxeres. Espectacular. Aviam si no ens fotem de lloros, que és important aquest detall.
Molt guapa l'estació. Estic flipant. Vaig demanar permís al Sigre per fer-ho i aquests fills de puta ni han respost. La mare que els va parir. Has d'esperar que hi hagi algun que rebenti la porta i llavors ficar-te dins, com el que he fet jo. Ho estic fent i flipant. Un estimat meu també, anomenat Caos Brutal, a l'idioma de guerra o el pseudònim de guerra, li encantaria poder estar-hi. Alça que quan vegi el vídeo que li enviaré, espectacular. Hem pujat a les dues troneres de dalt de tot i ara seguirem anant avall. Una barana brutal, maca perquè sí, un forjat ben guapo. Això s'ha de recuperar com sigui. O sigui, la puta Renfe a dir fos la puta que la va parir. O la Generalitat, que és l'única que sap fotre les coses bé aquí, en aquest país. Cago en l'hòstia. Molt guapo. Espectacular l'estació. Realment espectacular. Seguirem. El que no sé és el que es veurà a partir d'ara, doncs la llum comença a ser feixuga. I bueno, això il·lumina el que il·lumina. Ara ja anem cap a la part de baix. Aquí hi ha... Mira quina barana més guapa. Espectacular. Anem a veure el sòtan. Caram. Aquestes sabatetes abandonades hi ha aquí. No sé en collons estic, però això sembla unes mazmorres. No sé si es veurà alguna cosa, perquè, com podeu veure, la llum està molt fotuda aquí. Aquí hi ha alguna mena de compressor. Que no em foti de lloros, que aquesta és una altra. No sé què deu ser això, no en tinc ni idea si ha de ser per temes de calefacció. Jo diria que sí, perquè totes aquestes tuberies... Això sembla una burra. Va de ser calefacció. Això ha de ser calefacció. Va, pugem cap dalt. Aviam, a un pedregot. El quarto de comptadors. Aquí deu vindre penya dormir o alguna per l'estil.
Aquí ja no hi podem... Ja no hi ha res més. Segueixo dient que és Escales de Mabres espectacular. Un edifici increïble. I que no podem deixar perdre de cap de les maneres. Anem per l'altra escala. Ara estem al primer pis. Cap aquí ens anirem cap dalt, que és el que hem estat mirant. I cap aquí ens anem cap baix. I molt guapo. I aquí, amb el que hem dit, la llum comença a brillar per la seva absència. Estem a la primera planta, a la planta baixa. Aquí la llum... Però bueno, si més no, una mica de visió, crec jo que ens la podem fer. Per aquí és per bon Micolat, que ara es pot veure una mica. I cap aquí tornarem, perquè he vist unes escales que van cap a sota i hem d'anar a veure què collons hi ha aquí sota. A l'altra banda ja ho hem vist. Suposo que les calderes de calefacció i els comptadors, bueno, el que queda els comptadors. I aquí hi ha aquesta escala, barana espectacular, que no sé on collons anirà, però que no era... Uala! Bueno, no crec que es pugui veure massa bé, una espècie de catacumba, com aquell qui diu, de ciment, amb un safareig, o 3 safaretjos, per ser més exactes. I has d'anar amb cuidado de deixar-te les banyes, que ara em sembla un corral, això. Sense bestiar, no sé. Tinc ni idea què collons va. La penya que ve clapar, o venia en un passat. Bueno, potser no es pot veure del tot bé, però és... I amb el mòbil la veritat és que tampoc es poden fer gaires virgueries. Si arribo a saber que avui m'hi podia ficar, m'hagués vingut armat d'una altra manera, però això va com va. Si demanes permisos i si caguen al mig, has d'anar en plan pirata. Aviam, primer enfoquem, que no em foti de lloros, perquè això està un pèl fotut. Aviam. Aquí podem veure tota l'escala, el forat de l'escala. Hi ha dues, perquè hi ha com dues torres. Amb una d'elles hem pujat a dalt al mirador, espectacular. Allò un bar de copes, fotut allà dalt, fotent una copeta, una ampolleta de cava, amb uns fresons, car Déu. Seria espectacular. 1000 usos pot tindre aquest edifici, menys el que té ara. Això és una vergonya. Com ha dit, ja ho sabem,
Per aquí és per Bon Nicolat. Esperem que no hi hagi ningú. Bueno, hi ha un paio de l'estació. Aviam, mirarem. Aquí tenim una vista de l'estació. I ara, si no ve cap tren, que crec que no, farem una vista de l'esplendorositat d'aquest edifici. Aquí és on teníem a dalt de tot el mirador, que vèiem l'estació, molt guapo. L'altra torre és més baixeta. Cap aquí tenim a direcció Barcelona. I cap aquí, direcció Puigcerdà, que és on vaig jo. Ara ja hem fet aquesta part de l'estació. Continuem filmant-la. Bueno, aquí podem veure el que era el dipòsit o l'entrada d'aigua per les locomotores de vapor. Aquí abans no hi havia andana, sinó que hi ha fotografies antigues on es pot veure que hi havia una via que anava fins al fons. Ara agafarem també nosaltres i anirem, aviam, que no se'm mogui molt la càmera, aquesta zona, la zona nord de l'estació de Ripoll. Aquí, com es pot veure, ara farem un petit incís, tot recte era la via que anava cap a Sant Joan de les Abadeses en l'època que ens funcionava, lògicament. Aquí tenim el dipòsit d'aigua, que ara ens el mirarem. Una miqueta. Espectacular. Aviam, què podem veure? Bueno, aviam si... Com es pot veure, està autènticament destrossat. Això és el sostre del dipòsit. Un tipus de caldera. I aquí fot una mica de iuiu, però ja no sé si es podrà veure gaire bé, però hi ha alguna mena de dipòsit per guardar. Sortirem i ens posem en aquest altre, un altre dipòsit, o una caldera o alguna per l'estil. Com es pot veure, merda hasta les orelles. Però bueno. I aquí podem veure el que seria el dipòsit. Ara passarem aquesta zona on tenim aquest pont giratori, dels pocs que queden, perquè el de Puigcerdà pràcticament a dures penes si es pot veure el forat. Però aquí encara, doncs mira,
Tenim una mica de vista. Això seria el pont giratori. I dit 3 són 4, que aquesta última sembla més un afegit. I ara mirarem, aviam si amb més detall el que hi ha aquí dintre de cadascun d'ells. Bueno, aquí, com podem veure, hi ha una fossa, el sostre es cau a trossos i poca cosa més. Des de luego devia ser guapo quan això estava en funcionament. Aquí tenim una segona, amb sorpresa. Aquí és un pèl fosc, però bueno. Un altre llevaneus. Que com es pot veure, si l'altra estava fotuda, aquesta ja ni te hablo. L'estructura és la mateixa, amb el volant al mig, el quadre de comandament i les tolves de davant, on es pairaven, i aquí es veu el sortidor de la neu que s'expulsava de la via. Això, si algun dia es rehabilita, perquè ja es rehabilitarà, serà espectacular. Ja te'n vas a Alemanya i fots boig tot com ho tenen, i aquí, collons, està fet una merda. Bueno, passarem, mirarem aquesta banda. Intentant de fer vídeo, però sense prendre mal, perquè això has de mirar molt bé on fots els peus. Matalàs. Aquí tenim la tolva de davant. La finestra que ens passa a la següent, que ara anirem a veure. Insisteixo en que això rehabilitat tindria que ser o serà extraordinari. Aquesta la tenim tancada, no hi podem accedir, i la quarta tampoc. Bueno, doncs amb això podem dir que ja hem vist la part nord, o la boca nord, de l'estació de Ripoll, que, com ja he dit, és una magnífica vila. Això encara està prou ben conservat. Mirem de passar-hi. El que donaria perquè això pogués funcionar ara mateix. Seria espectacular posar-ho en marxa. Mira, aquí tenim la manivela. Suposo que seria per fer accionar aquest pont giratori. Amb el carril, aquí encara es pot veure una mica. Mare meva, quina virgueria. I ara hi passarem per l'altra banda.
anem a lo que és l'estació en l'actualitat, amb el brollador d'aigua davant, aquest dipòsit d'aigües i aquest pont giratori amb estabulació, per on passava l'antiga línia que anava cap a Sant Joan de les Abadeses, i cap aquí està el túnel del Calvari, on amb la vila de Ripoll, el pas a nivell i túnel del Calvari. Des d'aquí no s'observa, però està a uns 300 metres en la passada, just passat la corba. I el monument a les 1000. Amb això donem per acabat la zona nord o la boca nord de l'estació de Ripoll, on comença el Transpirinenc.